Hola, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a aquesta segona sessió. La Mariola ha fet una presentació una miqueta per posar en situació. Aquesta és la segona sessió. Parlarem de les principals complicacions en demències. Les quatre sessions que hem muntat tenen una certa continuïtat una amb l'altra, però també es poden veure independentment, eh? Vull dir, no hi ha problema amb això. Doncs com us deia, principals complicacions en demències, ja ha afegit el tema del confinament, però bueno, estem ara tots amb canvis de fases, no sabem ben bé si estem igual de confinats o no, però és possible que puguem fer algun comentari al respecte. També estàvem més petit en el confinament pel tema de que en el cas de les demències, de fet, en certa manera, molts casos ja esteu d'alguna manera confinats prèviament. Es complica les sortides i tot això. Vull dir que esteu acostumats, molts cuidadors, a estar en el domicili. Recordar-vos que em dic Alícia, que sóc llicenciada en psicologia, que sóc neuropsicòloga, que treballo en centre residencial, he portat equips de SAT, he sigut directora de SATs públics i privats i, per tant, conec molt la feina de l'atenció domiciliària, tant per cuidadors professionals com per no professionals, com familiars, vaja. I treballo, col·laboro des de ja fa anys amb la Pere Tarrés en aspectes de formació. Doncs anem a la matèria. Una miqueta. La intenció és veure tot el tema de la sintomatologia psicològica i conductual, més concretament, que està associada a la demència, que acostuma a formar part ja de per si. Cap de les coses que us dic veureu que us sonaran estranyes. Les repercussions funcionals que comporten moltes vegades aquests problemes, no? Que siguin psicològics o conductuals, també afecten fins i tot a les activitats bàsiques de la vida diària. Els tractaments que hi ha actualment, en farem una pinzellada, perquè primer de tot perquè no soc metge, tot i que coneixi molt el tema de la farmacologia i treballi en residència molt en col·laboració amb els metges, simplement és per tenir una base, perquè els medicaments que us nombraré, molts d'ells els estan prenent i tingueu una idea. Com es maneja sense tractament farmacològic la sintomatologia psicològica i conductual i 10 recomanacions finals per acabar també amb una miqueta de sentit de l'humor, ja ho veureu. Sintomatologia psicològica i conductual. Es parla i se li diu abreviat SPCD. En demències sempre tenim manifestacions, no, que ens poden cridar l'atenció, que no són les mateixes que passen en persones que no tenen una demència. I moltes vegades, normalment, les coses que fem són predictibles. Però en el cas de les demències, tot això es torna molt variable. En qualsevol moment podem tenir un moment que diguem de normalitat i al cap de 2 minuts ens podem trobar en una situació una miqueta surrealista sense saber què ha passat. Per tant, aquesta sintomatologia psicològica o de conducta pot aparèixer en qualsevol moment de la malaltia. L'altre dia vam explicar quines eren psicològiques, quines eren conductuals. No? Les psicològiques tenen a veure més amb el pensament i les conductuals amb l'acció, amb el fer coses. Aquests símptomes normalment es produeixen en persones amb demència. I el problema que tenen és que les patim moltes vegades més els cuidadors que, la pròpia persona que les pateix, excepte en els casos que aquesta sintomatologia els provoca patiment a més. És a dir, i és fàcil d'entendre, si algú està al·lucinant i veu que tothom l'abraça i li tira petons, estarà feliç, no hi haurà patiment pel pacient. Tu no ho entendràs com a cuidador, però ell estarà feliç. Clar, si aquesta mateixa persona està pensant que la volen robar, que s'està cremant el pis, que s'està espolsant el món, estarà patint. No? I nosaltres també patirem perquè ens costarà saber què li passa o com ajudar-lo.
Hem de dir que normalment quan comença més, no, avança la demència i comencen més aquests temes conductuals, és el moment en què les famílies realment al punt d'inflexió per plantejar-se un ingrés en una institució. I és lògic i adequat, eh? Vull dir, simplement de formació professional, entendre que les coses no passen perquè sí. L'altre dia us parlava dels diferents tipus de demència. Tendim a dir-li a tot Alzheimer i no, perquè cada tipus de demència tindrà una resposta molt diferent. Per què? Perquè la zona afectada del cervell serà diferent. D'acord? No? Si en normalitat tenim activades unes determinades zones i unes altres no, depenent del tipus de malaltia, hi haurà una part que ens funcioni bé o que no. Si us fixeu, per exemple, en la malaltia de PIC, tot el que seria la part frontal, que és la part de dalt, no hi ha activitat. Què vol dir això? Que no funcionen, que estan frontalitzats. Per això les conductes són exageradament un tema conductual. Principals sintomatologies associades amb demència. Anem a treballar una miqueta de manera així més profunda. Tindreu les diapositives. No ho llegiré tot. Ho he especificat molt, no per dir-vos tot, sinó perquè si torneu a mirar-ho o voleu veure el PowerPoint, doncs tingueu aquesta informació, perquè jo avui parlo i després a tots tanta informació no ens hi cap al cap. Eh? Alteracions del pensament. Quan parlem d'això, ens referim a interpretacions que no són correctes, que no tenen a veure amb la realitat que els altres percebem. O almenys això creiem, eh? Per exemple, els deliris, no? Falses identificacions. Hi ha, per exemple, un símptoma que es diu de Fregolí, que és la sensació de que de la televisió t'estan parlant a tu, no? Vull dir que a vegades diem, el posem a veure la tele, algú amb demències i en un moment que està el seu cap activat. Imagineu. I perquè estigui tranquil, amb un cap que en aquell moment està delirant, li posem la televisió perquè es calmi. Clar, si no ens ho expliquen, no ho sabrem. Però normalment, si algú està delirant o amb al·lucinacions, no li posem el televisor. Encara podem incrementar, sense voler-ho, aquella sintomatologia. Millor distreure, passejar, en aquests casos, etc. Les fabulacions... Això és molt típic, no fa falta que siguin deliris o al·lucinacions. Que ja parlaríem d'una altra cosa amb el tema de les il·lusions. Què afecta? Què podem fer? Pues donar aquesta seguretat que donem a través de l'entorn familiar, evitar desencadenants, no? Si anem coneixent que hi ha determinades coses que fem o determinats indicadors que ja ens avisen que comença alguna cosa, intentem evitar-ho. Les tècniques de distracció funcionen quasi sempre, eh? Van molt bé. No discutir, fer broma, no reforçar ni augmentar això que us deia ara, no? De contingut alterat. No li posem a més la televisió si el té alterat. No li posem davant de molts estímuls. Al revés, si té pensament alterat, tranquil·litat. Il·lusions i al·lucinacions. Les il·lusions no deixen de ser com falses percepcions, il·lusions. Al·lucinacions tots coneixeu, ja ho vam dir també l'altre dia. Poden ser visuals, poden ser auditives, poden ser sensorials, no? Visuals, és que s'està quemando la casa, no lo ves, no? Auditives, és que mi madre me está diciendo que prepare la cena. O sensorials, oi, com m'estima, no? I deixa'm, i ningú les està tocant, no? I poden ser també olfatives, gustatives, imagineu. Qualsevol experiència sensorial insòlita entraria dintre d'aquest grup. Què podem fer? Pues, de fet, sempre el que podem fer en tots aquests casos és molt similar en cada cas. Entorn familiar, no? Donar-li aquesta seguretat. Sempre que dic entorn familiar em refereixo a donar-li allò que la sensació de estem aquí i pots estar tranquil perquè jo estic aquí, no? Encara que siguem cuidadors no familiars, és el mateix. Evitar els desencadenants. Orientar i distreure. Vull dir, si estic veient que la casa es crema, li diré,
Doncs vine, vine cap aquí, que en aquell lloc no hi ha foc i me l'emportaré cap a un altre cantó. I passejarem i mentre passegem intentaré distreure i canviar-li una miqueta, no? O entrar al seu deliri i notificar-lo. Sempre baixar un grau. Si el seu grau de patiment és un 9, doncs entrar en el deliri que baixi a un 8. I el tenim al 8, intentem baixar-lo al 7. Mai intentem coses que siguin impossibles perquè no podrem. No discutir, posar-li una mica de broma. Més que res, la broma no és per ells, és per nosaltres. És perquè puguem gestionar també emocionalment la situació. I no reforçar ni augmentar aquest contingut del pensament. L'agressivitat. Què fer quan algú es posa agressiu? No cal que us expliqui el que posa perquè ja sabeu tots. No? A vegades l'agressivitat també pot ser verbal, no cal que sigui només física. I a més pot ser física. I són ràpids moltes vegades. Doncs, el primer, respectar els seus gustos. Perquè moltes vegades quan es posen agressius és perquè els estem contrariant. I a vegades simplement perquè ells et diuen, perquè quan jo estava al banc, i tu dius, però si no es treballa mai en un banc, i a partir d'aquí es comença a posar agressiu. Per tant, si ell en aquell moment ha treballat a un banc, ha treballat a un banc tota la vida i l'ha dirigit. I si no, manava ell el director, el que faci falta, no? Una miqueta respectar el que ell està pensant, perquè ell ho viu com una cosa real, per tant, per ell és real. Promoure l'autonomia i la privacitat. També tots tenim mals moments, no? I quan nosaltres estem també una mica enfadats, també és bo que ens apartem una estona. Però a vegades, deixar-los una estona enfadats tampoc passa res. No tenen per què estar sempre contents. Aproximar-se de front, sempre davant i mirant-los. I utilitzar, en aquest cas, el llenguatge no verbal, avisant, explicant, negociant, no? I demanant una mica de col·laboració. Una cosa que funciona molt quan algú està agressiu és algo tan tonto com dir, és que em fa mal el cap. Ai, perdona, però em fa mal el cap, no em trobo bé. Que em pots ajudar? I moltes vegades els hi canvia el xip. Només amb això, eh? Proveu. I si no us funciona i realment hi ha un risc per l'agressivitat, una tècnica que hi ha és sorprendre'ls. Per exemple, els hi poses, si tires una miqueta d'aigua, no? Xip-xup, molles la mà amb un got, si tires una mica d'aigua i el que es tracta és que tinguin un moment de connexió amb una altra emoció. Aquest seria el truc per així. I això com a mínim et dona temps per sortir i tancar la porta si fa falta. Evitar que senti marmada la seva dignitat. Tampoc cal que ens passem. Per això he dit, no? Mullem una miqueta els dits i li tirem una mica d'aigua i ja està. No cal que li tirem el got d'aigua. No cal que l'humiliem, no cal que li diguem segons què. Perquè a més no funcionarà. Abundar en la història personal i intentar trobar després, a posteriori, quan hagi passat l'episodi, intentar reflexionar en què l'ha pogut provocar aquell episodi. Què és el que hem fet diferent? Què és el que ha passat just abans que comencés? Per anar coneixent la persona amb la que estem, perquè és com conèixer una persona nova des del moment que van tenint i va avançar la demència. Cada dia és nou. Depressió. Igual que es poden posar agressius, poden posar-se tristos. Normalment, de què depèn? Del contingut del pensament. Si estic pensant que la meva mama m'està esperant a casa, no? Que la meva mare fa 70 anys que és morta, però és igual, jo estic convençuda que m'està esperant a casa i que està trista perquè jo no hi soc, em posaré trista. En canvi, si estic pensant que m'estan preparant una festa, estaré contenta. Vull dir que moltes vegades l'estat anímic d'ells va en funció del que van pensant. Quan estan tristos, el que passa és que no hi ha, no? La possibilitat de gestió emocional que tenim nosaltres és quan estan tristos, estan molt tristos. I poden passar, fa 10 minuts estaven rient i de sobte entren en la més profunda tristesa, desesperació i desesperança. Què podem fer? Doncs el mateix que abans. Intentar identificar què ho ha provocat. Posar una miqueta més de llum, de claror, i obrir les finestres i donar un altre ambient, per així dir, que ajudi a canviar l'emoció, no? També interacció social, conversa,
Dir-li que l'entenem, que sabem que en aquests moments està trist, però que nosaltres estem allà per acompanyar-lo. I sobretot intentar distreure'l, jugar alguna cosa amb ell, fer que col·labori amb alguna tasca, treure un àlbum de fotos i recordar coses, que ell recordi coses o ella, no? Coses agradables del seu passat, que segur que n'hi ha. Ansietat, doncs seria la pèrdua de control, no? Una miqueta, que moltes vegades ho veiem a nivell verbal o gestual, o no? Es donen cops, o enganxar-se a nosaltres, no? El que diu seguir el cuidador. No? Sembla que vagis on vagis et van darrere. Això és un símptoma d'ansietat. No ho fan per fastidiar-nos. És perquè estan ansiosos. I com els diu, portem seguretat, doncs així ells ho demostren. Què hem de fer? Reduir estímuls, explicar-li el que està passant, evitar situacions noves, distractors, no? Donar aquesta seguretat. Eufòria, al contrari que la depressió, no? Doncs què farem? No reforçar tampoc que pugi massa, perquè després quan baixen, baixen molt. Intentar que pensi, bueno, tu ara estàs molt content, jo ho entenc, però no cal, no? Que m'ho demostris tant, jo estic en un altre moment. De manera sempre molt respectuosa. Apatia. Seria molt similar a la depressió. Què hem de fer? Fer el model de referència una miqueta moltes vegades, no? I utilitzar el que es diu el modelado, que és nosaltres fem de model de referència i comencem a la millor a pelar patates i de sobte li posem una patata allà i un altre pelador, no? I diem, m'ajudes, no? Intentem això, no? O proposar-li activitats que sapiguem que li agraden molt quan està partit. I que sabem que és una cosa segura, no? I a vegades doncs, també permetre-li estar una miqueta doncs, a partir. Segurament al cap de 2 hores haurà canviat el seu estat. Desinhibició. Aquest és una cosa molt vistosa, però en el fons és el mateix que l'eufòria, que, no? El que passa que la desinhibició, si ens passa pel carrer, ho passem malament nosaltres. Si estem a casa i estem nosaltres, doncs ho sabem manejar segurament més o menys. El primer que hem d'entendre és que no ho fan per nosaltres. També hem d'anar amb compte, perquè a vegades pensem que estan fent una cosa lletja, no? S'estan traient la camisa, la millor, o el jersei, i simplement és perquè els molesta la roba, si fa picor, o tenen una etiqueta que els molesta, o qualsevol cosa. Primer hem de comprovar això, eh? Activitat física, activitats lúdiques, distreure'l, vaja. Contacte social, dient-li, escolta, mira, que t'has confós, aquesta persona no és qui penses, no és tan coneguda, millor que simplement li donis la mà, no? Sempre amb molt, no?, utilitzar una mica de sentit de l'humor, sempre sense ferir a l'altre, tenint en compte respectar-lo. No jutjar, perquè ell no ho pot evitar. Ja ho hem vist a la segona diapositiva, no? Hi ha una part del cervell que no funciona, no fa les connexions que haurien de fer, que li ajudarien a regular-ho. Per tant, ell no pot evitar. L'hem d'ajudar. També explicar-li els altres que té aquest problema i limitar els espais on sabem que ho fomenta més. Vocalitzacions repetides. No? Això és molt típic a vegades. A vegades no és amb vocalitzacions, és amb gestos. Donen cops, no? Continuar. Seria el mateix, el funcionament. Què hem de fer? Comprovar realment, si no és que necessita alguna cosa, perquè moltes vegades té a veure amb algú que necessita en aquell moment, o necessita atenció, per tant, a la millor simplement li donem la mà i es calma, o veurem. Alteracions del son. Això és un gran hàndicap. I ara estem tota la població amb alteracions del son. Té a veure amb el nostre sistema primari d'estar en alerta, no? En ells és com si sempre estiguessin en alerta en molts moments. Per tant, és molt complicat que dormin bé sense prendre medicació. Què podem fer? Cansar-los, intentar que la becaina no sigui molt llarga, retrasar l'hora d'anar a dormir, evitar sorolls o estímuls, però també hi haurem de conviure segurament. També ens podem trobar amb increments de la gana o disminució de la gana. Doncs haurem de veure com regular-ho. Hem d'intentar que mengin de forma adequada.
Hem d'intentar sobretot el tema de la higiene bucal, perquè costa molt, i anar adaptar-nos. Distreure'l si no té gana durant el menjar. Si té molta gana sempre, doncs posar-li coses molt saludables, perquè no, al cap de mitja hora potser tornarà a tenir la sensació de gana i no recordarà que ja ha dinat. Doncs bueno, li posem una poma que segurament no li farà cap mal. No? En lloc de dir-li un altre cop si acaba de menjar. No, perquè per ell no és veritat i llavors s'enfadarà, es posarà agressiu i ja tindrem el problema un altre cop. Repercussions funcionals. Si és un principi de demència i encara treballa i tal, es notarà molt tot el tema del rendiment laboral i social. No? Quan és una situació social exigent, es notarà que alguna cosa passa. Això, a mesura que va avançant la demència, cada cop és molt més evident. En les situacions socials exigents, es neguiteja. I arriba un punt que fins i tot allò que els agradava tant, per exemple, que vinguin els nets a veure'l, també es torna una situació d'estrès. Per tant, hem d'anar entenent-ho, això. Tasques complexes. La comprensió complexa s'ha alterat. Per tant, si ens falla la comprensió, difícilment podrem fer tasques complexes. No podran preparar un àpat de menjar ja. Però sí, amb la nostra guia i a poc ens podran ajudar a pelar les patates, posar-ho al foc, remenar, no? Vull dir, haurem d'anar adaptant. Necessitat a poc cada cop més de l'assistència per part d'una altra persona. Dificultats no tant per vestir-se, per exemple, un Alzheimer que es vesteix sol fins a les últimes etapes, però, en canvi, no saben triar la roba, per tant, els hem de deixar preparats i dir-los el que s'han de posar primer i no després, per no trobar-nos amb sorpreses. Necessitat de suport als desplaçaments. Necessitat de suport en la majoria de situacions diàries, no? Pèrdua d'habilitats locomotrius bàsiques en la mesura que va avançant la demència. I arriba aquell punt tan difícil que ens pot passar estigui a casa o estigui en un centre. Aquest moment arriba i és un dels més complicats de gestionar. Què és? Què fem? Si li posem una contenció física perquè no caigui, però el seu cap encara li està dient que camini. I cada cop té menys capacitat de caminar. Per tant, hi ha més risc de caiguda. Però si lliguem, és una tortura per aquella persona, no? Doncs, a poc va perdent les habilitats psicomotrius bàsiques i augmenta el risc de caiguda. I hem d'anar valorant el què. I quan va avançant més, i ja comencem amb els símptomes neurològics generalitzats, corticals, no? Fins i tot, a vegades, petits, no? Espasmes, moltes vegades que van perdent el llenguatge i emeten sons que els serveixen a ells per acompanyar-se a si mateixos. Vull dir, tot això va canviant. D'alguna manera, les fases és el que en diuen la triple A. Agnòsia, afàsia i apràxia. És a dir, no reconec que la gent cada cop menys el llenguatge, l'afàsia, trastorn del llenguatge, i cada cop menys, no, l'apràxia, les meves capacitats motrius. Començo per la pràxia del vestir, la millor ja no em sé abotonar i acabo no podent caminar i tenim que anar en cadira de rodes. Recomanacions. Sempre que pateix simptomatologia psicològica i conductual, el primer pas és conductual. És estratègies no farmacològiques. D'acord? És a dir, totes aquestes accions que abans us he explicat que podem fer en cada cas. Primer hem d'intentar això. Si no funciona, començarem a pensar en el tema de psicofàrmacs. El tractament ha de ser un coadjuvant a evitar que vagin a més tota aquesta simptomatologia positiva que és tan, tan, tan vistosa, no? Sempre els tractaments han de ser la mínima dosis i el mínim de temps possible, perquè no hi ha cap psicofàrmac que no tingui també efectes secundaris. Per tant, hem d'anivellar, no? I depenent de la fase en la que estigui, potser ja arriba un moment que hem de plantejar-nos la retirada d'aquest medicament perquè li aporta ja més problemes que beneficis. Encara que perdem algun dels beneficis, però és que és pitjor el que li aporta. I això és molt complicat. Hem de confiar en els metges i en els geriatres que saben fer la seva feina. Sempre que hi ha tractament farmacològic, hem de fer un seguiment. Hem d'anar revisant si realment funciona i no. Si no funciona, retirem. No deixem instaurem una altra cosa més,
no? Retirem i posem i anem introduint una altra cosa. Sempre s'ha de seguir el criteri mèdic per retirar un medicament, perquè la majoria d'aquests medicaments s'han d'introduir a poc a poc i s'han de treure a poc a poc. I sobretot pensar en què tenen els psicofàrmacs per fer els adversos. I ho dic perquè les famílies, no, amb les ganes de que tot estigui més controlat possible, pensant en el patiment de la persona, moltes vegades tendim a demanar més medicació de la que necessiten i després les conseqüències són nefastes, i en parlarem un momentet només. Només ho tindreu en la diapositiva els més coneguts que s'utilitzen. Sobretot quan hi ha episodis d'agressió, s'acostuma a donar la risperidona, la rispe. Quan hi ha molta agitació, molt tema també d'al·lucinacions, l'aloperidol, no? Moments de brot, per així dir, unes gotetes de l'aloperidol, acostumen els metges a prescriure-ho. L'olanzapina, també, en casos d'agressió sobretot, i tot i que no està tan clar que sigui tan funcional com la rispe. I la quetiapina, que és un dels antipsicòtics que menys dany, que menys efectes secundaris té, però que també té les seves limitacions, com tots els medicaments. Per tant, el que us deia, no dic que no, els tractaments farmacològics s'han d'utilitzar també, però adequadament. I teniu en compte els familiars que, quan demaneu, no?, que escolta'm, dona-li alguna cosa perquè dormi, dona-li alguna cosa perquè no sé què, és que està així, és que així jo no puc estar. Penseu que els antipsicòtics estan multats també, que estan relacionats amb un augment del risc de mortalitat, que hi ha més accidents cerebrovasculars, més ictus, amb la gent que pren antipsicòtics, i que és important això de la mínima dosi sempre que faci falta. Com manejarem sempre, no? Aquesta part que dèiem de no tractament farmacològic. Doncs començar per la comprensió, i estem acabant, del procés biològic que provoca la demència. Hem d'entendre que és una malaltia. Jo us ho deia l'altre dia, no? Penseu que davant de cada demència hi ha una malaltia. És la malaltia el que provoca la demència. Per tant, no és algo que ells controlin. És un procés neurodegeneratiu. Les característiques personals de la persona també té a veure. Cercar i modificar possibles factors que abans no provocaven res i ara provoquen reaccions que no són bones amb aquella persona. Transmetre una actitud que permeti sentir confiança, no? Que poden confiar en nosaltres, que som aquella persona de referència. Que si els diem sosiega-te, encara que no coneguin la paraula, ells només han d'introduir, no? Es calmin. Aquesta sensació de que nosaltres sí que controlem, que poden estar tranquils. Cal, sobretot, també donar prioritat al benestar de la persona amb demència. Per tant, el que intentem, perquè a vegades no podrem, vull dir, la simptomatologia que diem va associada a l'evolució de la malaltia. No podrem evitar que tingui al·lucinacions. Però sí podem intentar, el que us deia abans de l'esglaó, no? De que no provoquin tant patiment, de que no siguin tan freqüents, no? Per tant, hem de conèixer molt aquella persona per saber què és el que li provoca o no aquests moments de tanta dificultat. Els tractaments, i hem dit que poden ser farmacològics i no farmacològics, penseu en els no farmacològics sobretot, estimulacions cognitives, no? Les fases inicials les podem portar a un centre de dia o en un lloc que facin tallers per gent gran, no només els de memòria, també per estimulació cognitiva en general. Entrenament per vosaltres, no? Com aquest curs, que això espero que alguna eina us pugui ajudar o ser útil. Psicoeducació, tot això ajuda moltes vegades més ajudant, no el controlador i la resta el que ajuda. No, millor al revés, si podem. Pel bé de la salut, la satisfacció de les necessitats bàsiques, el control mèdic, l'adaptació progressiva de l'entorn. Ja us dic,
Avui pot fer això i demà potser ja no. Home, si ahir menjava sol, per què avui no? Doncs avui no. I ja està. Vull dir, s'ha desconnectat una cosa més. I això passa així moltes vegades. I això ens costa molt, no?, d'entendre-ho. Però és que és així, és realment així. Les habilitats, per tant, del cuidador que nosaltres tinguem per entendre tot això i per manejar-ho, ens servirà per evitar que apareixi aquesta sintomatologia associada a la demència tan vistosa. I el que us deia, per acabar, una miqueta de sentit de l'humor. I ara m'entendreu. Això, tinc 10 ítems. Són com els 10 manaments. D'acord? Manament número 1. No discutiràs amb una persona amb demència. Això sí, pots contestar amb veu baixeta quan et vegi. D'acord? No perdràs els nervis, tot i que després et tanquis en una habitació i cridis per la finestra i et desfoguis. Repetiràs el teu nom i qui ets tots els cops necessaris. Quan demani quan marxem, li diràs aviat, amb la mateixa tranquil·litat, les 100, 200 o 300 vegades. Els que et qüestionin com a cuidadora, et respondràs amb la mateixa tranquil·litat que abans. Però per dins tens permís per recordar un dels seus familiars, per imaginar-te que els hi passes pel damunt amb un 4x4, així suaument, suaument. Només el peu. Aquest permís està en la imaginació, sobretot que ningú passi a l'acte, si no tindria un problema greu. Faràs fotocòpies de bitllets del Monopoly i els posaràs a la seva cartera amb poquetes monedes sense gaire valor. Aprendràs que el dinar i el berenar es poden ajuntar si no l'ajudes. Faràs d'estilista i de vegades hauràs de treure els pantalons dels braços i el jersei de les cames. La seva dentadura pot estar a qualsevol lloc, possiblement més a prop teu del que et penses. Caminarà ràpid si va cap a la porta o cap a la finestra i molt a poc si va cap al centre de dia. Gràcies, espero que us hagi segut, que us sigui útil, vaja. I recordar-vos que el proper webinar és el 8 de juny i parlarem una miqueta dels pensaments disfuncionals en el confinament o no, Veurem què són, una miqueta, què és això dels pensaments disfuncionals, com es detecten i com els podem canviar. Gràcies a tots per seguir-ho. Algú té alguna pregunta? Si algú té algú que preguntar, pot fer-ho tant pel xat com pel... aixecant la mà i li donaré pas amb el micròfon. Bona tarda. Hola, bona tarda. Sí, quan has comentat breument la fràcia, el problema del llenguatge, a la pràctica la persona manifesta molt clarament una idea, però o no troba la paraula o en diu una completament diferent. Com actuar? Què fer? L'anòmia és una de les coses, no això que no troben la paraula adequada i en diuen una altra. A vegades, per exemple, els hem de traduir, perquè en lloc de dir les hores et diuen los orelos i tu has d'entendre que t'han dit les hores, no? Això és molt habitual. És tenir paciència. És complicat perquè, clar, no s'expressen igual, per tant, ho hem de substituir per intentar adivinar el què, però amb molta cura, perquè si anem molt lluny dels que ells volen dir, s'enfadaran. No? Vull dir que no és tan fàcil, Carles, tot això, de manejar. Yeah. El sentit comú és intentar, pel context en el que estem, intentar veure què ens vol dir. El mecanisme del paper i llàpids perquè ho escriguis, pitjor? Perquè no serà capaç? No té per què. Depèn de fet, l'escriptura moltes vegades la guarden fins bastant avançat. El tema és més, depèn del tipus de demència. Perquè hi ha demències en el que passa, per exemple, és que hi ha petits vessaments en el cervell. I en aquests casos moltes vegades és que s'ha alterat, no? El mecanisme d'escriptura com el de la parla, que és quan et canvien. Llavors, el mateix que t'estan dient, pots que t'ho escriguin, perquè per ells és la paraula correcta. Saps? En lloc de dir-te elefante, dir-te fantelo, i quan t'ho escrigui et posarà fantelo.
Aquest és el risc. Prova-ho. Prova-ho si funciona. Però sobretot el que hem de fer és pel context o pels horaris i si veiem que no ens en sortim, distreure. D'acord, gràcies. De res. Se creu, no tinc millor resposta en aquest cas. Alicia, al xat et pregunten també quina diferència hi ha entre agitació i ansietat. L'agitació és un grau més de l'ansietat, no? L'ansietat, per exemple, dèiem, ens poden seguir. Seguir per tota la casa. Tu vas a la cuina i ells venen darrere. No? Això seria un símptoma d'ansietat. L'agitació ja és un pas més. Hi ha una inquietud psicomotriu gran que a vegades no fa fins i tot que s'aixequin. No poden, no provoca, per exemple, acatísia. L'acatísia vol dir incapacitat d'estar-se quiet en un lloc. No poden estar segurs més de 5 minuts. Això ja és més un indicador d'agitació. No? En canvi, de l'altra manera, ens poden seguir tranquil·lament ells. No? Estan ansiosos, però l'agitació seria aquest grau més. No puc fer que estigui 2 minuts assegut a la cadira. Això seria agitació, per exemple, eh? com a exemple. Volia preguntar si una persona amb una demència t'intenta mossegar o bueno, algun tema així de, bueno, de físic, què s'hauria de fer? Ser més ràpid que ell. El primer, el que dèiem, no? Una mossegada és un símptoma d'agressivitat. És una resposta normalment a algú amb el que ell no està conforme. És raro que de cop i volta s'aixequi i et mossegui. És més habitual que tu vagis a fer alguna cosa i ell senti que li has envaït l'espai o qualsevol cosa i en aquell moment sí que intenti mossegar-te. No acostumen a aixecar-se i venir-te per donar una mossegada, no? A la millor li estàs intentant, no?, donar una pastilla i et vol mossegar, o li estàs intentant que estigui quiet i és quan t'intenta agredir. Si és això, el que hem d'intentar és evitar arribar a això, en aquesta situació. I si sabem que hi ha determinades coses que li provoquen això, com ja ho sabem, no? Per exemple, jo, si he d'intentar que algú estigui quiet i calmar-lo, físicament contingut, el que faig és agafar-lo pel darrere, mai pel davant. No? I amb les mans sempre cap a baix, perquè ella estigui còmoda. No? I jo el tingui controlat, que si em dona patades o m'intenta mossegar, sàpiga que no arriba i que no li faig mal d'aquesta manera. No sé si s'entén, però el millor sempre és intentar evitar el desencadenant que li provoca allò. Perquè en quina situació, per exemple, t'ha passat? Digues, posa un exemple i pensem entre tots què es podria fer. Bé, no, seria en una residència que a vegades es tanca la porta perquè no surti, no? I estàs a dins amb ells a l'aula o al comedor, on sigui. I, pues, clar, no? Vol sortir i potser t'intenta mossegar per això, suposo, no? Perquè vol clar. Sortir, no el deixes sortir, i no ja el deixes. Es posa nerviós. Sí, sí. Clar, el seu centre, no un domicili, és diferent perquè no disposem del temps ni de la relació que tenim en un domicili amb aquella persona. I llavors el que hem de fer és el que t'he dit primer, ser més ràpid que ells. Ja sempre estem, quan treballem a la residència, sempre estem en un punt d'alerta. No? Sempre que l'hagis de separar de la porta, des del darrere sempre, i agafant-li, saps, els braços cap a baix. I l'anem dirigint amb el nostre cos, l'anem empenyent una miqueta cap endavant. S'enfadarà, el canviem, i després a la millor anem ràpids, ens donem la volta, ens posem davant, i li diem, Pere, què tal? I ja li ha canviat el xip. No? Què t'estaven fent? Que no et deixaven sortir? Vine amb mi i parlem, no? I te l'emportes. Vull dir, has d'utilitzar altres estratègies que en un domicili no serien tan èticament correctes, per així dir. S'entén una mica? Sí, sí, s'entén. Gràcies. No. A vosaltres, més preguntes. Vale, Alicia, crec que ningú més té cap pregunta. Llavors donaríem per tancat la webinar d'avui. Moltes gràcies per aquesta formació. També donar les gràcies a totes les persones que heu assistit avui. Demanar-vos disculpes per el tema de l'àudio, que ara veig que et senten bé, deu de ser pel tema aquest que comentava, que potser al compartir l'enllaç i tot no aguanta bé la connexió.
però el pròxim dia mirarem d'arreglar-ho perquè no passi. Sí, em sabia greu si no s'ha entès. No, realment està molt greu, eh? Jo ho entenia, el que passa que sí se sentia una mica entretallat. Però bé, bueno, qualsevol pregunta que tinguéssiu, si ja no hi ha res més... Vale, no, ja diuen que no. Vale. Doncs moltes gràcies, Alicia, moltes gràcies a tots per haver vingut i ens trobem la pròxima sessió el dia 8. El dia 8 de juny. Moltes gràcies a tots. Fins aviat. Cuideu-vos.